Aquestes són les 29 persones que han estat contractades per l'Ajuntament en la desena edició del programa Treball i Formació. Al llarg d'aquesta dècada, gairebé un miler de persones han participat en aquesta iniciativa que busca obrir les portes del món laboral a col·lectius que tenen dificultats afegides. Per això se'ls ofereix formació, cursos de català, acompanyament i un contracte laboral d'un any de durada. Faran tasques administratives de conserge, de mediació, de traducció, de dinamització, d'entitats, de PO, de logística, de periodista o d'auxiliar tècnic audiovisual en diferents serveis o empreses municipals. Que a Terrassa no volem deixar ningú enrere i que és una ciutat que aposta per oferir oportunitats i per donar respostes, tot invertint en ocupabilitat. No solamente una oportunidad de trabajo, sino que nos dan las herramientas para que nos podamos integrar. Estamos estudiando catalán y parlo una miqueta. En aquesta edició, el programa està format per 4 línies. 10 persones han estat contractades a través de la línia trans. 3 són joves tutelats o extutelats, 8 persones provenen d'Ucraïna i 8 més són migrades en situació administrativa irregular. Per primera vegada s'oferia la línia trans i Terrassa és un dels 5 municipis de Catalunya que l'ha programat. També és un dels 3 que tenen programa per a persones provenents d'Ucraïna. Aquesta edició té un cost de més de 987.000 euros. La gran majoria, 875.000, els aporta el Servei d'Ocupació de Catalunya i la resta l'Ajuntament.